La Polar. Lo criador del món, en lo principi, volgué aixecar un tabernacle ric de cap a cap per veure son imperi en l'estesa regió de l'infinit. Amb carreus de topazi i d'esmeralda fonamentar l'alcàsser de safir, més ample que la terra i la mar fonda, més ferm que les muntanyes de granit. Nostre Montseny no fora bo per sòcol, ni el Pirineu altíbol per pedrís. Si el vell Montblanc pujàs a l'Himàlaia per un de sos graons, fora petit. Lo sol que deixa el pensament enrere, llançant-se per l'espai eixampladís, si vol veure un cantó de l'edifici, ha de fer tot un dia de camí. Lo coronar de cúpula espaiosa, tiara florida que es posà a la nit, de llustrosos crepúsculs circuïda per la jada d'estrelles a raïms. De l'ample frontispici de l'alcàsser, volgué posar un gran rellotge al mig, fixar al centre de l'òrbita una estrella que volten les del carro de David, aqueixa broca immensa de l'horari que, com si fos del Criador l'udit, a l'univers li va comptant les hores que li falten encara per morir. La Polar és un poema que trobem al recull El cel, que va ser publicat l'any 1903, un any després que Verdaguer morís. Per tant, és un recull pòstum i tot fa pensar que els textos d'aquest recull Verdaguer els hauria començat a concebre cap a l'any o després de 1896, que és l'any que va publicar Flors del Calvari, i és un any també en què Verdaguer estava publicant els seus articles que després trobem en defensa pròpia. Com ja sabeu, els últims anys de Verdaguer van ser anys convulsos, marcats per la ruptura amb la jerarquia eclesiàstica, l'expulsió a la gleba, etc. Els poemes de Flors del Calvari, en aquest sentit, són poemes que dibuixen una corba descendent, però, a diferència de Flors del Calvari, dels textos que trobem en defensa pròpia, El cel és un poemari que dibuixa una corba ascendent, és un poemari que el que fa d'alguna manera és intentar fer aquell moviment que trobem en aquella estrofa coneguda del Cant de Gentil, en què se'ns diu, se'ns proposa de pujar amunt de branca en branca, des d'on lo món com arbre arranca fins al cimal entre el fruit d'or. Puja'm amunt, i amunt encara, mostra'm la cara del Criador. El cel, doncs, d'alguna manera és un poemari de celebració, és un poemari d'invocació, d'apel·lació, no? I què és el que se celebra amb el poemari El cel? Doncs, en teoria, és clar, el que fa Verdaguer és fer una celebració de la creació divina, de l'obra de Déu, per intentar arribar a aquesta cara del Criador, no? Però, és clar, per definició, la cara del Criador és inabastable des de la limitada percepció i cognició humana, no? De fet, intentar dir d'una vegada per totes la cara del Criador fora una de les més grans blasfèmies, no? Llavors, el que fa Verdaguer, l'únic que pot fer Verdaguer, evidentment, és anar anunciant, anar invocant els rastres de Déu a la creació i, evidentment, aquests rastres ens els dona la natura i en el poemari El cel, més concretament, tot el que seria el món celeste, no? I concretament el món dels astres, etc., que és el que veurem en aquest poema de la Polar. I la gràcia, a més, és que tot sovint Verdaguer ho fa des d'una mirada bastant propera al que seria, diguéssim, una visió científica. La ficció, l'anècdota de la qual, diguéssim, que parteix aquest poema, La Polar, és, diguéssim, la voluntat de Déu, al principi de la creació, de construir-se un palau, un edifici prou gros des del qual pogués contemplar tota la seva creació. Al principi comença Verdaguer descrivint aquesta grandiositat fent referència a pedres precioses com topazis, esmeraldes, safirs dels carreus, dels fonaments, però aquesta grandiositat Verdaguer sobretot l'explica fent referència a elements de la natura, alguns elements orogràfics també, i sobretot fent una comparació o relacionant-los amb parts d'aquest gran palau, amb parts d'aquest edifici. Llavors, diu Verdaguer,
aquest edifici fora tan gros que el nostre Montseny, en comparació amb aquest edifici, no seria res més, no arribaria ni tan sols a ser un sòcol, no? Els Pirineus no arribarien ni a ser el pedrís de l'entrada. L'Himàlaia i els Alps no arribarien ni tan sols a ser un graó d'aquest edifici, no? És divertit perquè Verdaguer agafa elements orogràfics que des del nostre punt de vista humà són elements majestuosos i els compara amb parts arquitectòniques molt ridículament insignificants com un sòcol o com un pedrís, no? Després també diu, i això és molt interessant, diu el sol, l'astre rei, si volgués veure tot aquest edifici, tot aquest Palau de Déu, hauria de fer, si volgués veure només una sola cara d'aquest edifici, hauria de fer tot un dia de camí. Clar, és interessant perquè des de la nostra mesura humana, la nostra unitat de mesura de la diurnitat és justament el Sol, no? Un dia és el temps que triga la Terra a fer una rotació en ella mateixa, però des de la nostra percepció un dia és una aparició i una desaparició completa del Sol. Per tant, si el Sol ha de fer tot un dia de camí, quina és la unitat de mesura de la diurnitat pel Sol mateix? Si ens hi fixem tota l'estona, Verdaguer, a mi em fa la sensació que està jugant amb una tensió entre mons perceptius, amb una tensió entre escales temporals i escales espacials, que com veurem, ens dona un missatge molt interessant. Llavors, al final del poema, Verdaguer ens diu que tot aquest edifici, Déu el va coronar amb la cúpula del cel nocturn i que a la façana principal de l'edifici, al frontispici, Déu hi va posar un rellotge i la broca d'aquell rellotge és precisament l'estrella polar, l'estel polar, que és justament el que dona títol al poema. I què és aquest estel polar? Doncs la gràcia de l'estrella polar és que és l'estrella que té una posició aparent més propera al pol celeste i això vol dir, diguéssim, que és l'estrella que està alineada amb l'eix de rotació de la Terra. És a dir, si ara anéssim al pol nord i ens poséssim just al centre del pol nord, l'estrella polar ens cauria aquí just per la coroneta, no? Doncs bé, el fet que l'estrella polar sigui la que està més alineada amb l'eix de rotació de la Terra genera efectivament aquesta aparença, aquesta visió del cel nocturn que fa que tots els estels sembla que rotin mentre que l'estel polar es queda fix enmig, com una gran broca de l'horari, diu Verdaguer, com si fos el dit del criador, es queda fixat enmig de tot aquest moviment de rotació. Clar, amb tot això veiem que la Polar no és un poema sobre l'Alcàsser de Déu, no és un poema sobre el Palau de Déu. Déu, de fet, en tot aquest poema, és senzillament l'excusa que té Verdaguer per parlar-nos d'una cosa igualment increïble, que és la capacitat que tenim els éssers humans, des de la nostra limitada percepció del món, de tenir una experiència necessàriament indirecta, però igualment sensible, perquè podem veure tot aquest fenomen amb els ulls, de tenir una percepció, una experiència d'una cosa tan increïble, tan ingent, tan meravellosa com és l'eix de rotació de la Terra. Aquest poema no ens parla de la cara del criador, ens parla d'una cosa potser fins i tot més fantàstica, que és la possibilitat que tenim com a humans de mirar l'estel polar i mirant com totes les estrelles giren al voltant d'aquesta broca, estem tenint una experiència indirecta però sensible de l'eix de rotació del planeta Terra, del nostre planeta. Diria que aquesta és una de les coses que més m'agraden concretament del cel, però en general de Verdaguer, que és la capacitat que tenen els seus poemes d'expressar la desmesura. Evidentment, el tema de la desmesura és un tema típic de la poesia i de l'art romàntic en general, perquè al final la desmesura, la immensitat de la naturalesa no deixa de ser un correlat mitjançant el qual el romanticisme expressa la idea del sublim. En Verdaguer, però, em sembla que tot sovint aquesta expressió de desmesura no té tant a veure amb una expressió de la desmesurada immensitat de la natura com de la desmesurada finitud de l'experiència humana, l'excessiva limitació
de l'experiència, petitesa de l'experiència humana davant de la també excessiva immensitat del que l'envolta, no? Hi ha un poema al cel, molt curtet però molt bonic, que es titula Compte, que expressa molt bé, que representa molt bé això que estic dient. És un poema en el qual el jo poètic diu que li agradaria poder comptar totes les estrelles del cel, però abans i tot de posar-se a comptar aquestes estrelles, abans i tot d'intentar-ho, apareix l'Abril i li diu: «Ep, primer compta les meves flors». Llavors apareix el vent i diu: «Primer compta les meves vulves». Apareix una platja i li diu: «Primer compta els meus grans». Apareix la mar i li diu: «Primer compta les meves gotes». I aleshores, abans i tot de posar-se a comptar, d'intentar posar-se a comptar les estrelles del cel, el jo poètic diu: «Jo de comptar parir, no hi havia més xifres en ma nombra». És a dir, la immensitat no és una qüestió intrínseca de la naturalesa, no és que la naturalesa sigui infinitament immensa, sinó que la percepció humana és infinitament limitada. La Polar crec, per tant, que el que ens està proposant és que siguem capaços, com a éssers humans, d'emocionar-nos des de la nostra limitada percepció amb una cosa tan simple com és l'estel polar. Verdaguer ens diu: mira l'estel polar, emociona't amb aquesta capacitat que tens d'experimentar, ni que sigui de manera indirecta, l'eix de rotació de la Terra, i emocionant-te amb aquesta experiència, emocionant-te amb aquest fenomen, és potser una manera que tenim d'aconseguir commoure'ns i, per tant, entendre i valorar millor el món. Evidentment, aquesta lectura que estic fent de Verdaguer no és gens original, té molt a veure amb tota la percepció, amb tot el franciscanisme que marca la percepció que té Verdaguer de la natura. Valorant i emocionant-nos amb la natura estem aconseguint entendre l'obra de Déu. Tot i així, tot i que aquesta no sigui una lectura gens original, em sembla que és una lectura que val la pena de reivindicar avui dia més que mai, perquè certament hi ha qui diu que l'actual crisi climàtica és potser, de fet, en part, una crisi estètica, no? Com serem capaços de protegir els ecosistemes, com serem capaços de valorar la vida humana i no humana del planeta si hem perdut la capacitat d'emocionar-nos amb el cel nocturn, si hem perdut la capacitat d'emocionar-nos amb el blau del cel, amb el color de les alzines, amb el color dels camps, no? Com serem capaços, com diu l'últim vers de Verdaguer, de frenar aquest descompte, aquest compte enrere, aquest anar comptant les hores que al nostre planeta li falten per morir si hem perdut la capacitat d'emocionar-nos, com fa Verdaguer, amb la natura?